detenció, però el magistrat Llarena ja tenia al cap des d'abans sumar totes les causes al Suprem, almenys pel que diu l'escrit que avui ha fet arribar a la jutge Carmen Lamela, la seva col·lega a l'Audiència Nacional, la que porta la causa contra el govern Puigdemont. Aquest document és el pas previ a l'acumulació. El jutge demana a Lamela que li expliqui com està aquesta causa, incloent-hi l'ordre europea de detenció de Puigdemont, i també que li expliqui el que ha fet fins ara en el cas de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, Josep Lluís Trapero i la intendent La Plana, perquè el magistrat entén que abans de seguir investigant Forcadell i els sobiranistes de la mesa cal tenir presents totes les causes relacionades. Lamela té 5 dies per informar i les parts per opinar. Això vol dir les defenses de totes les persones investigades i també la Fiscalia, que quan va presentar les querelles ja apuntava la possibilitat que les causes acabessin acumulades en una de sola. El Suprem, en admetre la de Forcadell i els membres de la mesa, ja deia que seria Llarena qui ho hauria de decidir. El que no demana el magistrat d'entrada és la causa dels jutjats catalans, la d'instrucció 13 de Barcelona per revelació de secrets i on es van detenir membres del govern, i les dues que té el TSJ per desobediència al Constitucional contra la mesa i contra l'executiu. Acaben sumant les causes demanades és quan es poden fer més evidents les discrepàncies dels dos magistrats a l'hora d'investigar uns mateixos fets per si són constitutius dels delictes de rebel·lió, sedició i malversació. Com a exemple, el fet que avui Lamela hagi confirmat que el govern de Puigdemont ha de pagar la fiança de 6,2 milions d'euros demanada per la Fiscalia, cosa que Llarena va rebutjar dijous després d'haver interrogat els membres de la mesa. Sobre la decisió de sumar les causes planen diferents preguntes. Si Llarena hauria enviat també a presó preventiva els exconsellers sense possibilitat de sortir amb una fiança o si en les pròximes setmanes els podria fer sortir de la presó. Doncs sobretot aquest